Benvinguts i benvingudes a la presentació de la nova edició d'Espanya 1936 al Festival de Joc del Pirineu. M'encanta que tota aquesta gentada decideixi venir aquí en comptes d'anar a jugar, a menjar formatge o a gaudir del poble. Us ho agraïm molt perquè sabem que hi ha activitats molt xules a fer durant tot el festival. Espero que aquesta també us agradi moltíssim. I per començar la presentació tenim la introducció del gran Oriol Comas, que com bé sabeu tots és un graníssim expert en jocs de taula. I bé, li dono la paraula. Bé, de fet la presentació era del Bob Seger amb el Boss tocant la guitarra i fent-li coros. Hem volgut obrir amb All Time Rock and Roll perquè llarga vida al rock. Avui és un dia dedicat als vells rockeros. Us presento Antonio Catalán, 1964, Joaquim Dorca, 1962, Oriol Comas, 1956 i la canalla del 77 i del 87. Volem reivindicar el vell rock and roll i la millor manera de dir que qui és l'Antonio, a mi no em toca parlar del joc, perquè ell en sap molt més i ells també, i ell també. A mi em toca parlar una mica de l'Antonio i em sembla que dir que l'Antonio és un vell rockero i llarga vida del rock and roll està gairebé tot explicat. Dit per ell mateix, ell es vol definir com un tastaulletes que ha fet moltes coses en la vida, per exemple, de dissenyador gràfic, de tècniques gràfiques, de productor editorial, autor de jocs i sobretot té una pila de màsters. 4 màsters. Diríem, és un noi d'aquests que ha acabat la carrera i no té una feina i els pares li van pagant el màster, però no és el cas. L'últim màster el va acabar fa 3 o 4 anys. No, que va... Està molt altre. I que fer tants màsters, clar, l'ha fet un home savi perquè s'hi dedica en sèrio. I dedicar-se als 60 anys que farà aquest agost a estudiar, Déu-n'hi-do. Jo no ho sabria fer de cap manera. Segons explica ell mateix, la seva vida són diferents etapes. Una primera etapa en què va jugar molt. Segons ell, des dels 15 anys va estar 10 anys jugant a rol i tot el que deia ell davant. Després es va dedicar a aprendre, però es va dedicar a aprendre cobrant, perquè estava a Borràs. A Borràs va entrar per una cosa, després va posar a fer una altra, després va conèixer aquest senyor i va començar una història llarga d'amistat. Després va fer del 2002 al 12, va fer moltes coses per molta gent, sobretot per Devir, i des del 10 poder treballa exclusivament com a productor independent per Devir, però jo sí que vull ressaltar que el fet d'haver fet tants màsters hi ha una cosa de la seva bio menys coneguda, que és un senyor que s'ha dedicat a posar els punts sobre les is amb els jocs de taula. Vull dir que s'ha dedicat a reflexionar i a escriure papers sobre la història recent dels jocs de taula. El dia 10 de juny compartirem una taula rodona a la Universitat Rovira i Virgili, a la qual esteu tots convidats, que ens ho passarem molt bé. Serà la presentació d'un llibre de molta gent sobre què fan, quina és la importància dels jocs de taula al primer quart del segle XXI. I en aquesta trobada tothom hi està i surt com a professor de la universitat, menys 2 persones. Un, soc jo que surto com a expert, que vol dir en termes universitaris ningú, i ell, Antonio, que surt com a investigador independent, que és el tracte que donen les universitats a les persones als quals reconeixen un treball de gran vàlua, però que no li poden dir investigador, que els investigadors pertanyen a les universitats. Per tant, és un bon investigador dels jocs de taula, us recomano molt els seus treballs, especialment el treball de final de màster de l'any 20, que era la conceptualització de què són els jocs de taula, que el vaig llegir l'any 20, l'he tornat a llegir ara, i només hi ha una cosa que et diria, que és que parla dels jocs de taula moderns i parla dels jocs de taula, dels jocs analògics. No ens posem a la defensiva.
hem de parlar dels jocs de taula contemporanis, perquè en història l'edat moderna és una cosa que no està molt clara. Per tant, jo sempre dic els jocs de després del Monopoly o els jocs de després del Sid Saxon. Però clar, això és molt poc científic. Però jo crec que jocs contemporanis ja podem començar a dir. I en diem jocs analògics perquè a l'acadèmia, a la universitat, s'han preocupat molt poc dels jocs de taula. De fet, sabem poques coses dels jocs de taula perquè s'han preocupat poc. Però sí es preocupen dels videojocs. Motiu, la indústria del videojoc és molt potent, és un gran lobby i dediquen molts diners també a la investigació, entre altres coses, perquè és el lloc on treuen nous tècnics, nous treballadors, nous creadors. Per tant, hi ha una disciplina nova a les universitats que és Game Studies i aquests Game Studies es dediquen exclusivament. Abans dels videojocs hi havia Game Studies, hi havia pocs Game Studies dedicats als jocs de taula, però ara Game Studies es refereix exclusivament als videojocs i, per tant, els investigadors que hi ha ara parlen dels jocs de taula, dels jocs analògics. A mi em sembla que és posar-se a la defensiva. Bé, jo he estat investigant una mica d'aquest home i a part de recomanar-vos aquest treball, Cultura y Juegos de Mesa Analógicos, publicat per la UOC el 2020, només per posar-lo en el seu lloc, per ell que ha jugat molt a moltes coses, els jocs que ell destaca com a rol són el Traveler i sempre el Dungeons and Dragons, encara que em sembla que ara ja no juga molt. I com a joc de taula, i amb això coincideixo plenament amb tu, el joc és el Civilization de Francis Treasure. Jo només volia dir 4 coses de l'Antonio i repeteixo, llarga vida al rock and roll. Gràcies. Moltíssimes gràcies a l'Oriol Comas per aquesta introducció meravellosa i ara us presento a la resta de les personalitats que tenim avui aquí. Començant amb David Esbrí, editor de Vir i en aquest cas... va rolant, Vale. No puc prendre el micro. No me'l pots prendre. Editor de Vir i en aquest cas també la persona a càrrec de l'edició de la reedició d'Espanya 1936. Hola, bon dia a tothom. Entrarem en detall d'aquí un moment. Clic. Està guai, té un rotllo joc. Presentació lúdica. Al mig tenim a Antonio Catalán, l'autor, del qual ja sentia parlar moltíssim gràcies a l'Oriol. Gràcies per estar aquí a la presentació. No esperava tanta gent, però bueno, gràcies. I tenim a Quim Dorca, CMO de Vir. I bueno, se siente. Molt bé, doncs avui anem a parlar d'aquesta reedició d'Espanya 1936, aquest joc de taula que torna just avui a les prestatgeries amb un nou format. Estem parlant que Espanya va sortir el 2007, aquesta primera edició que teniu aquí. Hem portat l'edició original en anglès, la segona edició en anglès i en castellà, la podeu trobar les dues versions. I avui estem estrenant aquesta reedició bilingüe. Abans que res, per si algú no coneix l'editorial, no es coneix a De Vir, parlem molt breument de qui som. Quim, què és De Vir? Tantes vegades. Bé, De Vir, explicaré la veritat, perquè és aquella. De Vir és un refugi de gent que li agradaven coses que no agradaven a tothom, però que s'estimaven molt i que volien convèncer el reste del món que juguessin i que llegissin i que fessin aquestes coses que ens agradaven a nosaltres. Això és com neix De Vir a Brasil i és com neix De Vir aquí a Barcelona, també. Un refugi per gent que volia, més que fer negoci, viure de les coses que els agradaven, com el joc, el còmic, etc. El món ha canviat molt des que va començar De Vir l'any 87. Era un negoci inexistent, era un negoci molt friqui, era un negoci de gent que en comptes d'estar, com es diu això, amb l'entreteniment
més de mass market o més troncal, doncs fèiem coses molt rares. I de sobte el món va canviar l'any 2000, o poder una mica abans, l'any 2000, i els grans taquillatges de tot el que és la indústria cultural global, doncs tot era Senyor dels Anells, i tot era Marvel, i tot era Shrek, i tot era Harry Potter, i coses que feia 5 minuts eren les escorrialles o les qüestions satelitals culturals. I gràcies a això doncs, he pogut anar editant jocs, distribuint cartes, editant més jocs, convencent a més gent i sempre diem el mateix, que tenim la millor feina del món, perquè la nostra feina és convèncer a tothom de que serà més feliç o passarà millor fent el que ens agrada a nosaltres. Això és fabulós i és molt fàcil de fer. O sigui que això és el que fem. Totalment. I una de les primeres produccions, si no m'equivoco, de joc propi, en el seu moment, l'any 2007, va ser aquest Espanya 1936, que jo sempre he considerat que és un dels primers jocs que era tota una aventura fer un joc sobre la Guerra Civil. T'he donat la pilota. Això també és molt culpa del Xavi Garriga, que és un home que és wargamer, també, o sigui, que li agraden els jocs de guerra i que li agrada molt el tema de la Guerra Civil. Em sembla que els tens tots i més i diverses vegades. I, bueno, una cosa i l'altra, l'Antonio Catalán, el tema va sortir d'un dinar que vam fer el que era l'equip d'edició en aquell moment, o sigui, ell i jo, i va dir, m'agradaria tenir un joc sobre la Guerra Civil, el català. De quin any estem parlant, Antonio? L'any 2005-2006. O sigui, havíem publicat La Trista l'any 2002, recordes? També... I jo seguia fent produccions, seguia fent coses amb uns altres editorials i tal, i vam dinar i va dir, m'agradaria fer alguna cosa així. I li vaig dir, bueno, doncs me poso. I ja està, sense cap tipus de pressió, no? I aquí va començar. El que és molt rellevant d'aquest moment és que és una cosa que jo no podria pensar. Quant temps ha passat? Ha passat 18 anys? Sí. Sí, 18. No sé, és igual. En aquell moment, quan vam fer el joc, en l'entorn de la gent que juguem jocs de guerra, wargame, fer un joc sobre la Guerra Civil Espanyola, quan hi ha tants jocs de la Segona Guerra Mundial i de totes les temàtiques, és una cosa que és una cosa normal. És a dir, tots els conflictes, tots els jocs de simulació es dediquen a agafar un episodi històric i reproduir-lo de la forma més objectiva possible perquè sigui reimplementat sobre la taula de joc i la gent pugui veure diferents sortides a com va ser el conflicte. I nosaltres ho vam fer i ens vam trobar de sobte que el mercat no el volia. El joc sobre la Guerra Civil és una cosa no superada. No era una cosa no superada aleshores. Em temo que amb algunes coses que després podem anar una mica més enllà, tampoc ho està ara. I no faré spoilers sobre el mateix que diré d'aquí una estona, o sigui que seguim. Però a mi em crida l'atenció perquè avui en dia estem molt acostumats a que Devir tingui producte propi i és una cosa ja instaurada a les ments dels consumidors, no? Però clar, llavors jo crec que era una cosa bastant nova. Com era Devir en aquella època? En aquella època érem 10 o 12 persones, tothom feia de tot, jo feia de director general i a més feia de director de màrqueting. El Xavi va començar fent de director per joc de rol i per novel·la, perquè traiem novel·la i còmic i coses d'aquestes, i també va passar a ser l'editor de joc de taula i teníem una voluntat vinguda del Brasil de que havíem de fer producte propi, perquè allà fèiem còmic propi. Però és que al mercat brasiler hi teníem una posició de dominància i al mercat espanyol ja hi havia moltes editores de còmic. Vam intentar fer literatura fantàstica, literatura de ciència-ficció, vam posar un premi, vam fer un premi de literatura fantàstica i, entre altres coses, hi havia aquesta voluntat de fer edició pròpia. Els recursos que teníem no eren tants, no estava professionalitzat el tema de l'autoria de jocs com ho està ara. També heu de pensar que tampoc sortien tants jocs sota llicència fora.
És a dir, ara estava parlant que l'Oriol ha dit que sortien abans 2.500, han sortit 4.000 jocs només a Essen. Sí. I és una brutalitat, però aleshores no sortien tants. Aquí en castellà estan sortint ara uns 500, 600. Jo crec que estan millors. Sí, o més, però bueno. En aquell moment no era tan comú. I bueno, fer un joc de la Guerra Civil era un territori en el qual ens sentíem còmodes, perquè era una temàtica nostra. És a dir, era un joc que també nosaltres podíem exportar, en el sentit que això és una gent d'aquí que ha fet un joc sobre la Guerra Civil espanyola. Un altre joc que vam fer va ser la Triste, sota llicència. Jo no us recomano fer jocs sota llicències d'obediència d'aquí perquè no saben llicenciar. Les majors d'aquí no en tenen ni idea. Per fer una anècdota, és a dir, nosaltres fèiem un petit producte de Star Wars que el distribuïem, que ni tan sols editaven, i ens van convidar a l'estrena a París de l'episodi 1. I el Camp de la Triste només tenia 2 llicències vives, 3 llicències, 2 d'elles eren nostres, i quan van estrenar la pel·lícula a Madrid no ens van dir ni bon dia. O sigui, no saben portar-ho. Però un altre que vam fer va ser els castellers, del Rainer Knizia, perquè era una temàtica que era pròpia d'aquí i nosaltres ens veiem en cor d'implementar una temàtica des d'aquí. Ara ja no, ara ja implementem coses japoneses i coses molt estranyes. Però això sí que forma part de l'esperit. Molt bé, doncs les coses han canviat bastant i jo ara em pregunto, més per l'Antonio, no? Perquè clar, l'Antonio estava fent edició de jocs i disseny i tal, no? Estava en el procés, però clar, de sobte ve Vir i et diu, escolta, fes-me un joc de la Guerra Civil, no? I tu, vinga, vull dir, per on comences? Em vaig posar, o sigui, de fet va ser un projecte més pràcticament personal, de dissenyar alguna cosa que sigui diferent a lo que existia, perquè clar, la majoria dels jocs que existien sobre la Guerra Civil eren el que podem dir els jocs Ex Encounter, amb una taula de combat, amb moltes fitxes, molt complicats, i sobretot des d'una visió americana. Els americans eren els que volien representar més aquesta guerra, perquè per ells la Guerra Civil és una guerra romàntica, és l'última guerra romàntica abans de la Segona Guerra Mundial, no? I, bueno, vaig començar dient, bueno, però em començo. Vaig plantejar-me'l com un joc clàssic, amb taula de combat, amb hexàgons, i després me vaig donar compte que no, del que necessitava era un joc d'iniciació, un joc que pogués jugar a tothom i que pogués començar a jugar de seguida i que reflectés més la Guerra Civil com una presa de decisions que el que hi ha molts jocs en aquell moment que és la microgestió. Moltes fitxetes, molt comptar, molt mirar i, de fet, el joc se centra en això. O sigui, la gent ha de posar-se ràpidament amb la situació i entendre el que va passar i per què va passar. O sigui, evitem una mica dins del flavor que té un joc, evitem una mica tota la barra fernàlia i ens posem a fer el que existeix. De fet, em crida això que deies dels americans, perquè hi ha un gran autor conegut com Jason Matthews, americà. Bueno, però el Jason Matthews és possiblement un dels dissenyadors més importants que existeix ara en joc de simulació històrica, perquè tenim de diferenciar el que són els jocs bèl·lics, perquè tenim el RIS, podem dir que és un joc bèl·lic, o l'estratègia és un joc bèl·lic, però fa servir l'espai de guerra. Però, clar, un joc de simulació històrica ens plantegem les tres coses, que és el joc, amb la ludicitat i la rejugabilitat que ha de tenir, perquè si sempre és el mateix joc no fem res. Després la simulació tenim d'intentar transmetre el que va passar per dinàmiques al tauler i fent servir una sèrie de mecàniques que ens facin. I després històric, té de ser històric, el joc ha de representar realment el que passa. Llavors el Jason Matthews, quan va dissenyar, ell volia dissenyar primer un joc de la Guerra Civil i va dir, bueno, ja està dissenyat, no em vaig a fer una altra cosa. Quan va jugar al teu. Sí, exacte. I després va fer Twilight Struggle. Sí, després va fer Twilight Struggle, que ha sigut el número 1 amb la Wargame Geek durant molts anys. I encara sé que fem nosaltres l'edició. Molt bé. Bé, jo crec que Espanya 1936, quan va sortir, i amb el pas del temps es va convertir en tota una sorpresa, en una mena de joc de culte, sobretot entre els entesos. Aquí podeu veure quatre premis importants als quals va ser nominat i tots va agafar com aquest. De fet, va ser una sorpresa, perquè el joc ja es va dissenyar amb la idea de que sigués escalable.
O sigui, el joc pot semblar molt senzill, semblar molt fàcil de posar-se a jugar, però si tu vas aprenent i vas intentant entendre les mecàniques que existeixen, el joc te va responent. Podes créixer amb el joc. I llavors això ho van veure molt ràpid els experts, els americans, i sobretot el més important de tot és el Charles S. Rover. Charles S. Rover és el que podem dir és el pare del joc de simulació històrica modern. I es va crear un premi i cada any se van premiant els jocs més importants que surten aquest any. I el resto de premis són importants. Clar, va ser nominat, però ser nominat als 3 premis és molt estrany. Jo no sé si hi ha algú que està nominat als 3. A mi m'agradaria saber com va rebre la notícia a casa, quan tot això va passar. Anava sorprenent. Jo encara estic sorprès que Antonio fes un joc tan bo. No ho dic per això. És un joc, hi ha jocs que estan tocats per la màgia. Tot el que diu l'Antonio és estrictament cert. O sigui, el seu enfoc, de com el volia fer. A més, recordo haver discutit en aquell moment l'accessibilitat, a quina gent ens imaginàvem que pogués jugar aquest joc. Algunes obsessions meves, també poques, de que es veiés que no era una qüestió monolítica d'una banda i l'altra, és a dir, que els dos bandos tenien gent de faccions diferents, que això és una cosa molt important a la Guerra Civil, i coses d'aquestes. Però el que aconsegueix aquest joc és una cosa que els estudiosos aquests americans del Wargame, etc., destaquen, és una cosa que també passa en un joc que és el millor joc que ha editat mai David, que és For the People, que l'oportunitat de guanyar la guerra i la manera de fer la guerra, o sigui, passar de columnes a fronts i de fronts a desgast i tot això, es reprodueix no falsificat pel reglament, o sigui, no que el reglament t'obligui a fer-ho, sinó per la pròpia dinàmica de la partida. I que les oportunitats de guanyar convergeixin exactament en el mateix moment en el qual els dos bandos van poder guanyar la guerra, això és una cosa que per molt que l'Antoni digui que ho tenia estudiat, aquesta màgia passa molt poques vegades. Això és el que fa extraordinàriament interessant. A part de que, evidentment, el joc de que no és card driven, sinó que és acompanyat de cartes que has de prendre decisions sempre, et dona tot aquest flavor que diem, tot aquest aroma històric, que el que t'acaba fent és anar a buscar, si no ets ja un expert abans de jugar-lo, a buscar documentació sobre de què estan parlant. Que és del que estem parlant en aquest moment. O sigui, és una experiència divertida i competitiva i és un repte, però alhora la gràcia del joc de simulació històrica és aquest, no? Que després... Sí, James Dunnigan sempre parla dels jocs de simulació històrica com paper time machines, o sigui, màquines del temps de paper que serveixen per reproduir i entendre. Per exemple, al King College, un dels universitats més importants que estudien conflictes i que estudien escenaris bèl·lics i escenaris internacionals, hi ha una assignatura que fan els seus alumnes dissenyar jocs per entendre els conflictes. Perquè, clar, qualsevol joc de simulació històrica podem dir que acadèmicament té les dues vertents. Té la vertent qualitativa i té la vertent d'anàlisi. Això ho diu un investigador suec d'aquells que no sé quin és el nom, però forma part d'això, no? I a més te serveix com una eina d'aprenentatge. Doncs hem fet aquest petit viatge en el temps al món dels jocs el 2007 i com va anar aquell llançament d'Espanya. Jo entenc que el joc va anar venent, va fer el seu cicle vital, es va mantenir allà, no com aquell joc de culte, aquell joc tan interessant sobre la Guerra Civil, però es va descatalogar. Nosaltres durant molt de temps no el vam tenir en catàleg i avui estem aquí per veure això. Si ens pots posar, sisplau. España 1936. Dos bandos opuestos se enfrentan en la confrontación bélica más despiadada de la historia española. Tomarás decisiones que resonarán a través de la historia en una lucha por la victoria. ¿Lograrás derrotar al enemigo? En este juego, cada jugador se enfrenta a la monumental tarea de liderar a su facción a través de uno de los periodos más turbulentos de la historia española. Con cada movimiento y cada decisión, tejes la narrativa de tu bando.
Despliega tus fuerzas con inteligencia. Utiliza las cartas para influir en el flujo del juego. España 1936 no es solo un juego, es una invitación a explorar la complejidad de un momento histórico donde cada decisión cuenta. ¿Estás listo para dejar tu huella en la historia? Molt bé. Doncs estem aquí presentant aquesta reacció. Moltes gràcies. Doncs ens trobem aquí precisament veient aquesta nova versió d'Espanya 1936. De Vir va tenir la iniciativa de recuperar aquest joc i modernitzar-lo, no? I aquí és on entra en David, que l'he tingut molt callat tota aquesta estona, l'editor responsable de joc propi de Vir, que va agafar aquest clàssic i l'ha convertit en una cosa que aquí la podeu veure, heu vist el trailer i la teniu ja a botigues. David, com va començar aquest interès per tornar a portar Espanya 1936 a les botigues? Doncs, hola, una altra vegada. Recuperar aquest joc era una assignatura pendent que ens van posar des del primer moment quan vam començar a fer, quan el joc propi va començar a prendre consistència, quan vam veure que tenia cames i que vam veure que anàvem fent jocs i anàvem fent jocs. Nosaltres hem anat fent joc propi de diferents tipus. El primer joc que vaig desenvolupar des de zero va ser el Checkpoint Charlie, que era un joc molt petitet, per veure què tal funcionava la cosa, i la cosa ha anat agafant volada i ha anat agafant estructura i ara ja és, diguéssim, una part important de l'esforç editorial de De Vir. I De Vir té dintre del seu core, dintre de la seva ànima, una ànima wargamer important. Vull dir, la iniciativa d'editar jocs de recreació històrica, com deia Antonio, doncs forma part de l'ADN de De Vir i totes aquestes edicions internacionals que fa anys que estem fent doncs formen part de la imatge de De Vir i com la gent ens reconeix i ens veu. Dintre del joc propi, potser dintre de la meva inclinació personal, aquest tipus de jocs no són els que a mi m'han mogut tradicionalment. Sí que he jugat a Wargames, però no de simulació històrica i més aviat de miniatures que altres coses i tot plegat. Però diguéssim que el primer contacte que vam tenir des de l'edició pròpia va ser la nova edició del Polis, que és un joc que està reconegut com un joc excels, un joc molt ben estructurat, molt ben trebat i reconegut per crítica i públic, i en la qual l'Antonio va tenir part involucrada perquè va ser dissenyador gràfic del... No, vaig fer la producció de la primera edició l'any 12. O sigui, va començar des de molt abans. Des del 12, em sembla. Doncs, i el Polis, diguéssim que va ser una oportunitat de portar-nos a un wargame clàssic editat a Espanya des de fa molt de temps, però va ser una transició relativament senzilla perquè ja el Polis té gran part d'Eurogame. Hi ha gent que diu que és un euro, no? Aleshores, diguéssim que ens queia bastant dintre de la nostra àrea d'expertesa. De fet, hi ha gent que parlava d'Espanya en 1936 com un euro. O sigui, parlava com una hibridació. Molt bé. Sí, aleshores, diguéssim que en aquell moment l'aprenentatge que vam fer amb Polis ens va servir per veure què havíem de fer en aquest sentit. Aleshores, a Espanya, com que sempre n'havíem parlat de hem de tornar-lo a fer actual, hem de tornar-lo a posar sobre la taula, jo havia de buscar la meva manera d'enganxar en aquest projecte, d'enganxar-me personalment i de trobar el meu motor per entusiasmar-me en aquest projecte, perquè amb tota honestedat el tema, precisament perquè deia el Joaquim de que la guerra civil és una cosa que no està superada, a mi em feia una mandra tremenda ficar-me amb això, perquè és de donar unes explicacions que em feien molta mandra. Però el joc, per la importància que té per De Vir dintre de la història del joc propi de De Vir
i dintre de la història del Wargame a Espanya o fins i tot a Europa, vull dir, com deia l'Antonio, gran part dels jocs de simulació històrica venen dels Estats Units, doncs el fet de tenir un joc important fet a Europa s'havia de posar en valor. Vam buscar o vam poder trobar ganxos per poder buscar la manera d'actualitzar-lo. L'actualització que es fa del producte, més enllà de la part estètica, que aquí tenim l'art del Joan Guardiet, que s'influencia molt amb tota la cartelleria propagandística de l'època i tot això, i l'aplica a tot el joc, no només a la portada, sinó que totes les peces de joc respiren tot aquest element estètic. I la feina de Meeple Foundry, que fan aquí el disseny gràfic i tot plegat, que fan que realment el joc cobri molta vida. La feina que jo vaig voler involucrar-me més va ser en la revisió del reglament, l'estructuració del reglament, incorporar l'expansió de l'armada, que havia estat flotant en el seu moment i que era difícil d'aprovar, doncs ara queda tot incorporat dintre d'aquesta capsa, i també a nivell de producció. És a dir, els jocs de guerra històrics moltes vegades són aquestes peces de cartró finetes plenes d'informació tot plegat. Aquí volien que fossin tiles o llosetes grans, visibles, amb la numeració molt clara, que a més, com que és important apilar-les unes sobre les altres, que, per exemple, les unitats de tancs tinguessin una punxeta al costat, que els avions en tinguessin dues, perquè molt fàcilment es pogués veure quines són les tropes que hi ha desplegades a cada ciutat. La col·locació dels generals, diguéssim, és una cosa que s'afegeix a cada una de les ciutats i tot plegat. És a dir, que a nivell visual i a nivell ergonòmic fos un joc molt proper a les produccions que estem fent a Devir en els últims anys. I fer-lo, si ja és una porta d'entrada que fa accessible al món del Wargame als jugadors amb menys experiència, doncs fer-ho encara més fàcil per aquella gent que potser s'apropa des de l'euro o des dels altres jocs una miqueta més convencionals i que diuen, bueno, vull començar a iniciar-me en el tema dels Wargames, doncs Espanya 1976 és un joc que intenta posar-los-hi fàcil. Molt bé. Joaquim, tu per què creus que ara és un moment idoni perquè Espanya 1936 torni en el moment en què estem a nivell de joc de taula, de política general? Una causa endògena i una causa exògena. La causa endògena és que per fi he pogut fer que l'Antonio tingués temps i el David tinguessin temps per poder-la fer, perquè és una cosa que és un tema que ha sigut recurrent i he anat parlant durant molt de temps. La segona és una mica la mateixa raó per la qual el vam fer en el seu moment, perquè les coses no han canviat tant. És a dir, si no es parla de les coses i no tenim els arguments en el sentit històrics com per poder parlar d'elles, les coses s'enquisten. Jo anava a fer una cosa aquí, aquesta presentació, que no m'he atrevit a fer. El que volia fer, tenim amics que són reenactors, que són aquests que es disfressen d'època per reproduir batalles, que ho fan a l'Ebre i ho fan a Tortosa i tal. La meva idea és que féssim la presentació i que de sobte entressin aquí 4 militars dels anys 30 aturant l'acte. I com no ho haguessin aturat, entressin 4 membres de la FAI per fotre fora els de l'exèrcit. No és que entressin 4 del regiment Pirinenc número 1, que eren uns tios d'Esquerra Republicana que estaven aquí, i fotessin fora la FAI. Per rematar-ho, que entressin un parell de falangistes i un parell de requeters, fotent-nos a tots fora i nosaltres també. Però aquest acudit que tu pots fer en determinats períodes històrics i amb altres conflictes, sembla que en aquest sentit de l'humor només el tinc jo, saps? És una cosa que encara segueix molestant. I si parleu amb la gent, va ser un període, la gent que guarda la memòria familiar, va ser un període terrible per tothom. Els uns, els altres, els que van haver de carregar el camp, els que els van pelar, els que els van pelar després, els que els van pelar abans. Precisament per això crec que és vital posar-lo sobre de la taula aquest joc i que les famílies puguin jugar-lo. Les famílies han evolucionat moltíssim des dels anys 40 fins ara.
la gent francament està tothom molt més barrejat, en el sentit de que totes les famílies tenen antecedents familiars a les dues bandes, inclús fora del que és Catalunya. I jo crec que sempre és bo parlar de les coses. Ara està boig jugant a un joc sobre la descolonització britànica i el primer escenari és Palestina. D'acord? És un tema que ara està... Jo he llegit molt sobre aquest conflicte, però un cop jugat, ja a la meva edat, després d'haver llegit tant sobre la creació de l'Irgun i la Nakba i tot això, vaig tornar a agafar-me els llibres que ja havia llegit i vaig tornar a buscar més informació sobre coses que m'havien generat dubtes en aquest moment. O sigui, el joc de simulació històrica és un incentiu per a reflexionar i a saber del que carai estàs parlant. I jo crec que és vital que l'Espanya 1976 torni a estar a les lliceres i a les prestatgeries perquè ens en puguin comprar, jugar i fer les preguntes corresponents. I ja està, aquest ha sigut el míting. Bé, Antonio, Espanya 1936, perquè hem pogut veure, jo crec que és el teu joc de creació de la teva vida, per així dir-ho. Bueno, No ho sé. igual sí, igual no. No Igual sé, sí. ara igual... Bueno, igual ara... No, igual ara començo una altra vegada, després d'haver estudiat, Sí, el que ha dit l'Oriol, d'haver passat-me quasi 10 anys estudiant de nou i profunditzant en temes perquè volia profunditzar-hi, i bueno, em poso a dissenyar una altra vegada. Bueno, ja ho sabeu, vaig dissenyar el joc de la Trista l'any 2022, vaig dissenyar també el joc d'Aguilar Roja l'any 2010, vam dissenyar aquest, i bueno, és una feina que sempre t'agrada. Sempre t'agrada posar-t'hi i sempre tens idees, sempre I amb aquesta nova edició d'Espanya, on t'agradaria que arribés al joc? Tens alguna projecció? Mira, allò de dir, no, donin el premi, no sé què, o es venguin milers d'exemplars, no. Jo penso que l'important, i sempre des del moment de dissenyar el joc i penso d'editar-ho, és que la gent lo jugui i encara que siguin les persones que estiguin allà, que puguin entendre més bé el conflicte i passar-s'ho bé. O sigui, no és allò de dir vaig a fer un pamflet o vull que el meu llibre o que la meva pel·lícula la vegi tothom i tal, no. Prefereixo que la gent es jugui i que entengui, com que solament no entenguin una mica més què va passar i per què va passar, doncs com això ja tinc prou. Molt bé, us convido a que aprofiteu aquest festival del Joc del Pirineu per descobrir més l'Espanya. L'Antonio estarà aquesta tarda en una sala ensenyant a 6 persones en 3 jocs alhora a jugar a Espanya, fent apunts històrics. A veure si arribo amb el 6, Sí, a les 6 és? No sé si és a les 4:30, no sé, està el programa. Ho sap el programa millor que nosaltres, però si us voleu acostar a treballar cap està bé, i sé que també a les 4:30, gràcies Pinganillo. I sé que també teniu per provar la zona experta, el teniu per comprar. Us recomano que li doneu un cop d'ull, però ara si voleu, ja que estem aquí, disposem d'uns minuts per tenir algunes preguntes, així que si algú vol preguntar alguna cosa, segurament, o comentar. No? Ha quedat tot clar? Bé, s'expressen prou bé. Sí, parlem una miqueta. Mira, jo en faré una. Molt bé. Jo faré una d'Antonio, perquè la primera edició no només va dissenyar el joc, sinó que va dissenyar absolutament tot, va posar hasta les grapes al reglament. Pràcticament. Aleshores, clar, amb aquesta segona edició va tenir la generositat de dir feu. Com ho has vist? Com ho veus ara que ja està acabat? Bé, m'agrada molt. O sigui, ja se'l vaig dir a Guardiet, perquè també estem parlant d'una cosa. El joc es va dissenyar a l'any 2005-06 i amb unes premisses de disseny que ja eren avançades per aquell moment. O sigui, ja canviava molt del que era el joc Wargame clàssic. Però, clar, el públic ha canviat, la gent ha crescut, l'imaginari, sobretot dels jugadors i de la gent que ja ara és diferent. Clar, la meva visió a nivell de disseny i de producció ja amb quasi 60 anys no ha de ser la mateixa ni el públic ha de ser que amb gent més jove, clar. Aquest és el... Jo el vaig trobar molt bé, o sigui, m'agrada molt i el disseny és molt fresc i el dibuix també. Completament.
Doncs, alguna coseta més o anem a jugar? Moltes gràcies.